El Col·legi Sant Josep Teresianes som una de les 22 escoles que formem la Fundació Escola Teresiana. Som una escola interconnectada, amb visió de futur i oberta al camp. Volem educar educant-nos i acompanyar els nostres alumnes en el seu procés de creixement per tal que puguin ser transformadors socials. I ho fem des del compromís amb les persones, des de la relació interpersonal, el diàleg i la comunicació, amb entusiasme i gosadia. Ens preparen per a la vida, per a que ens puguem desenvolupar en tots els àmbits. Tant a nivell personal com professional. Els nostres fills i filles creixen en un ambient d'alegria, serenitat i llibertat. El nostre objectiu és guiar-los perquè esdevinguin protagonistes dels seus propis aprenentatges. Treballem les emocions i la interioritat. S'ofereix una educació de qualitat, oberta a la innovació, al treball en equip i a les noves tecnologies. Desenvolupem les intel·ligències múltiples, l'esperit crític i la creativitat. We offer a multilingual school. Les famílies són persones compromeses amb l'educació dels nostres fills i implicades amb l'escola. Per nosaltres, cada alumne és únic. Volem que tothom se senti estimat i respectat. Estimem els alumnes i els preparem pel futur, proporcionant-los una educació integral. Eduquem una generació d'alumnes que es mouen per contagi, són emocionals, sensibles i actius, formen part de la societat del benestar, estan interconnectats, l'aula és el món. Els educadors i personal de l'escola som educadors per vocació, estem implicats en el projecte educatiu, estem immersos en el canvi pedagògic i ens formem per estar actualitzats. Ens dediquem a l'educació integral dels nostres alumnes amb il·lusió i entusiasme.